como organizadora temos de agir para haremos una etiqueta a hacer en julio. Yo como organizadora de la plataforma de ciudad a banda a julio, como me dice Gaspar, y ustedes como colaborador acá. Una cosa, como cosa práctica, ahora pasaré, después actuará su concierto y después podemos ir a la zona de Soul Food y podemos preparar y después pararemos una hora de actividad y continuaremos en el mundo. Con que haya elecciones, van a considerar oportuno de contactar con los partidos
políticos, expresidente de la reflexión, estoy también aquí en el cuarto y van a aprobar la resolución para la academia. Con Chaleu, el CEC, con el CEC, con el PSC, Esquerra Republicana, Iniciativa Catalunya, Verds, Esquerra Unida Alternativa. Aquests quatre partits van aprovar la moció, una resolució des de març, dient que estaven en contra de tindre el cementeri a qualsevol municipi de Catalunya. Però aquests dies hi haurà dient que hi ha determinats líders de determinats partits polítics, com són Convergència o PSC, que van amb ambigüitat. Per una banda, a totes les reunions, a totes les trobades que nosaltres ens hem plantejat, no s'han donat llarg. En totes les declaracions que fan, estan dient que han dit que no al cementeri, efectivament, però no poden dir que s'han fet a partir del 28 de novembre. En canvi, els altres partits han hagut de posar en contacte i ens han signat inclús un document comprometent-se a que revisaran, continuaran revisant aquest cementeri en la propera legislatura. Així ho han fet Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida Alternativa, Esquerra Republicana de Catalunya, Solidaritat Catalana per la Independència i Reagrupament. Insistixo, i penso que hi ha Convergència vol ensenyar aquest document i a més tampoc vull incorporar el seu programa electoral. En la qual cosa, entenem que deixen les portes obertes a futura negociació aquesta qüestió del cementeri. De fet, fa poc, l'OMAS, el presidencial de Convergència i Unió, les enquestes diuen que probablement acabarà guanyant les eleccions, ja se'n sabe si va per PP i per PSOE prometer estabilitat a Madrid a canvi d'una sèrie de compensacions per a Catalunya. Pensem que alguna d'aquestes negociacions, alguna d'aquestes coses que s'haurien o que en aquest cas s'haurien, seria que no s'han de nuclear a Catalunya. Tot això està dintre molt clar, que parla de tothom, però sobretot, en el marc d'aquests comportaments dels diferents grups polítics, la veritable força està amb el poble, la veritable força està amb la gent, amb tota la gent que estem avui aquí, amb tota la gent que ha anat a les manifestacions, a tota la gent que continuarem anant a les manifestacions, i és molt important aquest diumenge que ve, podria ser anar tots i totes a Escó a cridar el cor que no volem el cementeri. Ho hem de fer perquè Escó, com sabeu, continua sent el candidat predilecte del govern, continua sent el candidat predilecte d'Enresa, continua sent el candidat predilecte de la mà, continua sent el candidat predilecte per tothom. I us ho dic, l'únic que vam aconseguir parar ha sigut el moviment popular que vam aconseguir generar al voltant d'aquest pronunciament molt clar, que no volem el cementeri. A partir d'aquí, ens queda a tots, com dic, insistir una vegada més, en assistir a aquesta manifestació del dia que ve. És molt important, hem de demostrar de cara al govern espanyol que aquí continuem més lluny que mai, i hem de demostrar també amb aquests partits polítics ubicatius que no podem parar. Ells saben que s'hi duen alguna cosa i si som capaços de treure molta gent a Escó, pensem que tenim molta força al nostre costat. Res més, agraïm a tots i a totes la participació en aquesta festa, esperem que ens ho passeu molt bé i com ha dit la Neus, ara ens hi farem una actuació de Dimocel i el Manu de Ferreries i a partir de les 10:30 també tenim més música i més marxa. I res més, moltes gràcies a tots i a passar-ho bé.